Sílvia Orriols, candidata d'Aliança Catalana, benvinguda. Gràcies per acompanyar-nos avui. Moltes gràcies. Sens dubte, ets la notícia de la setmana pel fet d'haver aconseguit aquests avals per presentar-te com a candidata a les eleccions del 12M. Com afrontes aquesta campanya electoral? Bé, ha estat tot molt precipitat perquè tampoc ens ho esperàvem. Això ens va obligar a fer aquest desplegament de militància arreu del territori per poder captar tots aquests avals que ens exigien, i tot i els entrebancs i les agressions incloses que vam patir, doncs ho hem aconseguit, i a més amb escreix, perquè en moltes zones, com per exemple a Girona, hem gairebé triplicat els avals necessaris per poder participar, i per tant molt contents i molt satisfets tant de l'esforç que ha fet la militància i els simpatitzants del partit com de totes les persones que ens han avalat. Parlaves d'aquests entrebancs a l'hora de recollir aquests avals en el carrer. Sí. Per què? Sí, perquè hi ha hagut ajuntaments de diferents formacions polítiques que, en comptes de col·laborar en un procés participatiu d'eleccions on tots els partits tenen dret a captar aquests avals per poder-se presentar, doncs ens han enviat directament la policia local per desallotjar-nos i perquè no poguéssim aconseguir aquest objectiu. Però finalment se us ha donat la raó i teníeu aquesta potestat per recollir els avals al carrer, no? Sí, un cop comunicat a la Junta Electoral ens van respondre que estaven plenament legitimats a recollir aquests avals. La campanya electoral des de l'inici ja ha estat dura, només per recollir els avals. Com et veus arribant al 12 de maig? Bueno, amb un esclop i una espardenya que hi anem, però molt animats, molt entusiasmats i realment amb ganes de capgirar la situació de Catalunya. Una campanya electoral és molt cara, es necessiten molts recursos. Dius que aneu amb un esclop i una espardenya. Et veus competint amb grans partits que tenen aquests drets per sortir en els mitjans de comunicació que la Junta Electoral ja els té reconeguts perquè tenen representació en el Parlament de Catalunya i vosaltres no en teniu? Bé, partim d'una situació de desigualtat clara vers les formacions polítiques tradicionals, no només a nivell de recursos, perquè evidentment ells són com multinacionals i nosaltres som el poble ras, per dir-ho d'alguna manera. Evidentment no tenim els seus suports econòmics, i per tant no podrem fer la campanya que ells sí que podran subvencionar i pagar. Però en qualsevol cas nosaltres també tenim un bon seguiment a les xarxes socials que esperem poder utilitzar per arribar al màxim de persones possibles. És veritat que tampoc no comptem amb padrins als mitjans de comunicació privats i públics del país i que per tant això també ens dificultarà poder arribar en les mateixes condicions que la resta, però tot i tenir-ho tot en contra doncs ens hi veiem amb cor i pensem que és necessari i imprescindible que hi siguem. A qui aspira a treure vots a Aliança Catalana? Jo crec que podem pouar vots absolutament de totes les formacions polítiques perquè els problemes que nosaltres plantegem i posem al cim de la taula realment preocupen el conjunt de la ciutadania independentment de quina ideologia tinguin. Jo crec que és una preocupació transversal i compartida per el conjunt de ciutadans. Extrapolant una mica l'escenari de l'Ajuntament de Ripoll, del que vostè és alcaldessa, després de guanyar les darreres eleccions municipals, a qui més va afectar l'entrada de l'Aliança Catalana va ser a Junts? Sí, probablement és un tipus de votant catalanista, un tipus de votant que ha vist com el país s'ha anat degradant els darrers anys per culpa d'aquestes polítiques bonistes que han practicat els diferents governs i per tant podria ser el prototipus de votant d'Aliança, podria ser el de Junts, però també és cert que ens ha votat molta gent que abans feien confiança a formacions com els socialistes, Esquerra Republicana o fins i tot la CUP. De fet, Aliança Catalana va guanyar absolutament a totes les meses electorals de Ripoll. En barris on sempre històricament havien guanyat el Partit Socialista o d'altres formacions, nosaltres vam passar per davant i per tant vam demostrar realment que era una preocupació real i transversal de la ciutadania ripollesa. Què és la diferència realment de Junts per Catalunya? Bé, jo crec que Junts per Catalunya és un partit convencional que durant anys i panys ha participat d'una quota de poder a Catalunya, que s'ha acomodat, que no és valent a l'hora de fer discursos ni de fer polítiques i que, per tant, simplement protegeix el seu espai electoral dins la zona de confort sense apostar realment per defensar els drets i interessos dels ciutadans catalans. En aquest sentit, nosaltres som molt més valents, molt més honestos amb la ciutadania i venim realment per capgirar les polítiques que ens han conduït a aquest desgavell. Vostè és conscient que genera inquietud en diferents partits polítics i que fins i tot
tot, molts partits polítics estan plantejant-se fer cordons sanitaris contra Aliança Catalana. El mateix candidat del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Salvador Illa, va dir que ja es va fer una vegada i es podria tornar a fer, en aquest cas, amb Aliança Catalana. Bé, no seria el primer cop que ens el fan, perquè jo ja vinc prèviament d'un cordó sanitari a Ripoll, que crec que no va acabar de funcionar amb aquells que el van voler practicar, perquè al final la ciutadania no entén que es vetin opcions polítiques i que es privi o s'intenti coartar el lliure pensament, no? Jo crec que tots hem de poder-hi dir la nostra, que tots hem de poder posar els nostres arguments i les nostres idees al cim de la taula i que a partir d'aquí doncs, hem de confrontar aquestes idees. El que no pots fer és arraconar ni estigmatitzar les opcions polítiques que no t'agraden, perquè això no és democràtic. Jo considero que aquest tipus de cordons sanitaris no són democràtics i, a més, priven a la ciutadania de poder realment escollir amb tota llibertat la seva opció política. Aliança Catalana mai practicaria un cordó sanitari cap a qualsevol altra formació política, en cas que tingués prou representació? No creiem en els cordons sanitaris, creiem que són contraproduents per qui els fa i, de fet, s'ha demostrat abastament perquè cada cop que s'ha intentat fer un cordó sanitari contra alguna formació, l'únic que s'ha generat és més interès, no?, per aquelles idees o per aquell projecte polític, com és el nostre cas. A nosaltres ja ens ha anat bé que ens fessin aquest cordó sanitari, per tant, si ens en volen fer un altre, no direm pas que no, però nosaltres no l'aplicaríem absolutament a ningú perquè tenim prous arguments i prous idees per contrastar els arguments dels altres. Senyora Orriols, quan veiem moltes vegades el material de campanya, un material doncs això, de la seva ideologia política, vostès acaben sempre, els vídeos, qualsevol comunicat, dient salvem Catalunya. De què cal salvar Catalunya? Bé, jo crec que cal salvar Catalunya de l'extinció en termes culturals i lingüístics, no? Estem per sota del llindar on les llengües s'extingeixen, freguem el 30%, per tant cal revertir aquesta situació i apostar clarament per la llengua catalana perquè pugui d'alguna manera recuperar terreny i salvar-se de l'extinció, i alhora cal salvar el país d'aquestes polítiques desastroses dels darrers anys que ens han omplert els carrers de violència, d'inseguretat i de misogínia islàmica, no? Ja hi ha més dones amb vel islàmics circulant pels nostres carrers que cabells voleiant lliures. Això és inadmissible a l'Europa del segle XXI. Hem de protegir d'alguna manera la nostra civilització contra totes aquestes amenaces. Parlem primer de la cultura catalana. Què proposa Aliança Catalana per tal de revertir aquesta situació envers la desaparició o el perill que té la llengua catalana? Bé, nosaltres el nostre objectiu és fer que el català sigui necessari, imprescindible per viure i desenvolupar-se a Catalunya, és a dir, que tota persona que no tingui uns coneixements mínims de català ni voluntat d'aprendre'l i de parlar-lo no pugui realment sortir-se'n a casa nostra, que és quelcom... Això vol dir ensenyament, vol dir les feines, vol dir... Absolutament a tots nivells, però el català s'ha de començar promovent des de les institucions. El que no podem fer és exigir als ciutadans que facin la tasca que ha de fer l'administració, no? Les institucions han de promoure una sola llengua, s'han de comunicar amb els ciutadans en una sola llengua, perquè tothom que viu al país l'ha d'entendre, l'ha de comprendre i l'ha de poder parlar, i per tant s'ha de prioritzar la llengua catalana en tots els termes. El que no és normal és com fa ara mateix la Generalitat, no?, que fa les comunicacions en 3 i 4 idiomes, que fa els prospectes en 3 i 4 idiomes. Això no és normal. Però això és normal perquè finalment s'accepten les normes que acaben imposant els tribunals? És a dir, a Catalunya es pot haver impulsat una normalització lingüística que després l'ha revertit un tribunal dient que s'ha d'ensenyar com a mínim més d'un 25% de castellà a les aules. No ben bé així, perquè, per exemple, els prospectes que trobem als instituts sanitaris catalans són en àrab i en altres idiomes, que ningú t'obliga a fer aquests prospectes en aquests idiomes. Per tant, hi ha una voluntat clara d'aquest govern de cedir davant de la població estrangera i de renunciar a la pròpia llengua, no? D'alguna manera, la pròpia administració està impedint que els nouvinguts aprenguin la nostra llengua, facilitant-los tota mena d'informació amb d'altres idiomes. I, per tant... Quan estem parlant d'un servei sanitari, per exemple, no troba bé que tothom pugui entendre, i si hi ha persones nouvingudes que només parlen en àrab o només coneixen l'àrab, que hi hagi el cartell en català i en àrab per poder tenir un servei assistencial de qualitat? Jo, si me'n vaig al Marroc, segur que no trobaré un prospecte en català a cap hospital marroquí.
Per tant, em sembla que tots hem de defensar allò que és nostre i que tots hem de... Però segurament no hi ha tanta població catalana al No, però Marroc independentment, com encara que aquí hi a fos, Catalunya. segur que no s'adaptarien, perquè la majoria d'estats del món prioritzen la seva cultura per damunt de la cultura dels estrangers, menys a Catalunya, on tenim doncs, aquesta consciència d'esclau, no? Que sembla que haguem de renunciar permanentment a la nostra identitat per cedir contínuament doncs, a les identitats que ens venen de fora. I no ha de ser així. La nostra voluntat ha de ser que tots els immigrants aprenguin la nostra llengua i la coneguin i, per tant, no se'ls pot facilitar tot aquest tipus d'informació i documentació amb el seu idioma. Són ells que s'han d'integrar al país, no nosaltres, que hem de fer sobreesforços perquè ens entenguin. El mateix passa amb la llengua castellana? Amb la llengua castellana sí que podria passar aquest escenari que vostè comentava, no? Que mentre estiguem subjugats a l'estat espanyol doncs ens pot obligar a través de sentències de tribunals a fer aquestes quotes en castellà. Per tant, aquí sí que hi hauria, diguéssim, una problemàtica afegida. Ja no seria voluntat només del govern, sinó que hi hauria aquesta incidència per part de governs estrangers i aquí sí que potser no podríem resoldre-ho fins que ens constituïm com a estat, no? Però en el cas de la resta d'idiomes és evident que no és així. Genera molta expectació el fet de que vostè defensi el constituir-se com a estat quan venim d'un procés llarguíssim des d'abans del 2017, però culminat en el 2017, en què la proclamació d'independència va ser una cosa molt minsa, en què hi va haver des de càrregues policials a càrregues jurídiques, en el sentit de que moltes persones van acabar a la presó, van haver-se d'exiliar. Com ho faria vostè perquè tot això no passés? Bé, jo crec que el primer pas és tornar a encisar tota aquesta població que ha quedat desencisada per les nefastes conseqüències del 1 d'octubre, no? I la seva no aplicació. Per tant, s'ha de tornar a engrescar a la ciutadania, perquè jo crec que en el fons tots som conscients que la independència ens convé i ens convé molt, i per tant, un cop engrescada aquesta ciutadania i mobilitzada la ciutadania, és important tenir una legitimitat democràtica dins del Parlament de Catalunya. Per tant, hem de tenir una majoria que sigui favorable a la independència i en aquest cas a la proclamació unilateral d'independència de Catalunya, i un cop aconseguida aquesta majoria a les urnes i per tant avalats pel propi poble de Catalunya, doncs s'ha de procedir a la declaració unilateral. La declaració unilateral d'independència ens queda com una quimera bastant llunyana amb el que hem vist amb els partits polítics actuals, és a dir, vostè, per molt que obtingués representació dintre del Parlament de Catalunya, per molt que obtingués els millors resultats possibles, imaginables una miqueta en el seu cas, pel fet de ser un partit que entraria per primera vegada a l'hemicicle. Es trobaria amb uns socis de govern, com pot ser Esquerra Republicana o Junts o qualsevol dels que actualment tenen més representació. Creu que Esquerra Republicana estaria per la labor de fer aquest pas quan el president Pere Aragonès, el candidat d'Esquerra Republicana, acaba d'anar al Senat dient que el referèndum és inevitable? No, evidentment, aquestes formacions que han viscut del procés i que, de fet, van renunciar a la declaració unilateral sacrificant la votació del 1 d'octubre no serien uns socis adients per anar cap a la unilateralitat. Això és més que evident. El que passa és que nosaltres aspirem, d'alguna manera, a substituir aquestes formacions que van trair el poble de Catalunya i que van abandonar el referèndum i el van invalidar ells mateixos, abans fins i tot que ho fes l'estat espanyol, amb aquesta proclamació efímera d'independència i la suspensió posterior. Per tant, no serien uns socis adequats, evidentment, però sí que podem exercir una pressió perquè es vegin d'alguna manera pressionats a acceptar la voluntat popular, que és una mica el que va passar abans, que no van ser els polítics que van plantejar el procés d'independència, sinó que va ser el poble que els va empènyer d'alguna manera a acostar-se a aquest ideari. I nosaltres, en aquest sentit, crec que podem fer molta pressió a aquestes formacions tradicionals i que se sentin d'alguna manera empeses a realment executar el procés d'independència. Com veu la relació actual amb el govern espanyol? La relació actual del govern català? Del govern català amb el govern espanyol, en el moment en què se'ns ha venut a la ciutadania que som més decisius que mai, que sostenim o fem caure el govern d'Espanya. Bé, jo crec que els darrers segles s'ha demostrat que el que volen els catalans a Espanya no ho té en compte i que qualsevol voluntat de diàleg o d'entesa que vulguin vendre'ns, doncs, a efectes pràctics no té cap tipus de validesa perquè sempre acaben incomplint les seves promeses. Jo crec que no hi ha un encaix possible a dins d'Espanya i que, per tant, no cal continuar perdent 3 segles més intentant-ho. Per mi, l'única via possible és la via unilateral i la restitució de l'estat català.
Hem parlat dels diferents candidats, en aquest cas també independentistes. Què li sembla el fet de que el candidat del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Salvador Illa, serà citat a la comissió d'investigació pel cas Koldo, per aquest finançament i aquest enriquiment en el cas de la compra fraudulenta de mascaretes i de cobrament de comissions, just 48 hores abans de l'inici de la campanya electoral? Sí, jo el que considero és que hi ha persones o individus que fa anys i panys que viuen de la política i de les arques públiques a costa de vendre projectes que després no executen i que, per tant, són persones que clarament oportunistes que no haurien realment de dirigir aquest país. I espero que la gent, els votants, se n'adonin abans no sigui massa tard i realment escollin algú que hi va per ideals, que hi va per principis i que no hi va simplement per tenir una bona nòmina ni una bona cadira, que és el que els darrers anys i les darreres dècades malauradament hem viscut. La corrupció és un fet sistemàtic en els partits polítics? Jo crec que en els partits polítics tradicionals és evident que és així. En la meva formació política, per exemple, tothom que hi entra no ho fa per pretensions realment de tenir un càrrec públic o de tenir una bona mesada, sinó que realment ho fem per garantir un futur digne als nostres fills i per capgirar realment les problemàtiques reals que estem patint en el nostre dia a dia. Tots som persones del poble, persones que no tenen 15 anys d'experiència en política, sinó que simplement hem treballat sempre al sector privat i de cop volem canviar les dinàmiques. Quan parla dels problemes reals de Catalunya en el seu programa electoral o quan l'entrevistem, quan parla del que defensa Aliança Catalana, sempre surt la paraula immigració. És el tret diferencial, en aquest cas, d'Aliança Catalana respecte d'altres formacions. No té por que el fet d'atacar tant a la immigració li generi un efecte contrari? No, perquè jo crec que la immigració condiciona i molt el nostre dia a dia i en tots els àmbits, en l'àmbit educatiu. És evident que hi ha un endarreriment escolar general per culpa de l'arribada constant, com aquest degoteig constant d'alumnes nouvinguts que no entenen el català ni tenen coneixements mínims i que, per tant, fan endarrerir el conjunt de les aules. Ho demostra l'informe PISA. També en l'àmbit sanitari, unes llistes d'espera que no s'havien vist mai, persones que han contribuït tota la seva vida i que de cop agafen un càncer han de fer aquesta llista d'espera per poder-se operar, arriscant la seva salut, perquè aquí tothom que acaba d'arribar, fins i tot entrant irregularment, té targeta sanitària i pot fer ús dels nostres serveis públics. Això és un greuge contra els ciutadans catalans i absolutament en tots els àmbits, en l'econòmic, en l'accés a aquestes ajudes socials. Els catalans vulnerables mai tenen accés a les ajudes socials perquè sempre hi ha un nou vingut que pot demostrar un major nombre d'ingressos. Per tant, jo crec que la immigració condiciona i molt el nostre dia a dia. Està a favor d'aquesta regulació que està duent a terme la Unió Europea en què vol posar topalls als països, a l'acceptació d'immigrants per part de cada país i que fins i tot amb una aportació econòmica d'aquests estats limitin la capacitat d'entrada dels immigrants? Bé, jo no estic d'acord a assumir cap quota d'immigració, estic d'acord en ajudar que països subdesenvolupats puguin refer-se i realment no hagin d'immigrar les persones, amb això hi estic d'acord i també hi contribuiria, però el que no estic d'acord és en assumir cap tipus de quota d'immigració. No crec que ningú pugui imposar-nos aquest tipus de quotes ni les problemàtiques que això en generaria. La gent quan marxa normalment del seu país d'origen ho fa moltes vegades per necessitat. No considera que s'ha de tenir aquest punt de solidaritat respecte a aquestes persones que venen perquè no tenen una manera de sobreviure en els seus països d'origen? Bé, és evident que dins d'Europa no hi cap tot Àfrica ni tot Sud-amèrica i que, per tant, això s'ha de regular i s'ha de limitar. Independentment de les històries personals que ens poden commoure a tots plegats, nosaltres hem de vetllar pels drets i interessos dels ciutadans catalans perquè no aspirem, com he dit moltes vegades, a ser una ONG, sinó a ser un estat solvent i un estat pròsper i segur. Hi ha algun país en el que s'emmiralli com a gestió de les persones nouvingudes? Bé, jo crec que a tota Europa aquesta problemàtica s'ha evidenciat, que tots els països europeus han començat a fer tard i que tots s'han adonat que cal regular-ho. Sí que hi ha algun país que potser ho fa d'una manera més severa, però en qualsevol cas jo penso que ja és tard també, perquè parlem de tots aquests països nòrdics que sí que ara volen controlar i limitar, però per què? Perquè s'han adonat que hi ha un perill real i una amenaça real pel seu grau de civilització.
Vostè sempre ho focalitza molt amb les persones àrabs, sobretot amb les persones que practiquen o processen l'islam. Què li sembla que Esquerra Republicana de Catalunya hagi felicitat públicament a les xarxes la fi del Ramadà amb una publicació, amb una fotografia en què es veia un poliesportiu dividit amb una xarxa al mig, amb una tanca entre homes i dones resant? A mi em sembla vergonyós i inadmissible que el partit que governa Catalunya accepti aquesta misogínia pel simple fet de ser islàmica. O sigui, durant molts anys es va defensar la laïcitat en aquest país, però està clar que només era cristianofòbia per anar contra la religió cristiana, perquè a la que ha entrat aquesta religió forània s'hi han abocat i tots són felicitacions. A mi personalment m'ofèn bastant que no es feliciti la Setmana Santa, que és la religió pròpia de Catalunya, i que en canvi es felicitin religions que a més han dut components misògins molt clars damunt casa nostra. Vostè critica l'islam perquè assegura que atia l'odi. Vostè no creu que moltes vegades amb el seu discurs també atia l'odi cap a alguns col·lectius? No, al contrari, simplement intentem defensar el país de l'odi dels altres, d'aquestes comunitats o d'aquests col·lectius que clarament tenen una vocació de tombar els valors occidentals i les lleis civils. Nosaltres el que procurem és defensar sempre o blindar Catalunya d'aquest tipus de comportaments que considerem inacceptables. Pensant en el millor dels escenaris per a vostè, en què fos decisiva en un futur Parlament de Catalunya la composició del nou govern de la Generalitat de Catalunya, quines són les primeres mesures que posaria sobre la taula? Bé, sempre hem dit que el nostre vot no seria gratuït i que qui el vulgui estarà condicionat a realment lluitar per aquest alliberament nacional català i per revertir aquest tipus de polítiques immigratòries que ens han conduït al desastre. I com a mesures concretes, què proposaria? Bé, evidentment, l'expulsió de tots els delinqüents estrangers, la repatriació immediata de la immigració il·legal. No, per això ho condiciono també a la consecució de l'alliberament nacional. Però clar, segurament una cosa ha d'anar primer que l'altra, perquè vostè, si el 12 de maig aconsegueix uns bons resultats, hi ha un procés de constitució del futur govern de la Generalitat de Catalunya, els seus vots no sortiran gratuïts, haurà de posar unes mesures que li hauran d'acceptar i, evidentment, encara Catalunya no serà independent. No, jo soc conscient que la Generalitat de Catalunya no té competències en immigració, o almenys no competències importants en immigració, perquè això seria discutible, que no en té cap, però les importants no depenen, evidentment, de la Generalitat. Però una cosa és que tu no puguis expulsar immigrants, perquè és competència de la Policia Nacional i de l'Estat espanyol, i l'altra cosa és que tu reclamis que en vols més. El volem acollir del senyor Pere Aragonès és un efecte crida incessant cap a Catalunya, i de fet si comparem el grau d'immigració que rebem nosaltres comparat amb el que rep el País Basc o d'altres zones d'aquí de la península Ibèrica, doncs és molt més exagerat el nostre. I això a què es deu? Doncs a la claudicació del govern català o fins i tot a la voluntat del govern català d'acollir indefinidament aquestes persones i fins i tot de regularitzar-les. Ara ho hem vist amb la proposta que han presentat i que també han votat favorablement Junts i Esquerra, de regularitzar immigrants il·legals. Això és un efecte crida que en vinguin més, perquè si tu quan entres il·legalment a un país no només no se't repatria o se't castiga, sinó al contrari, que aconsegueixes i se't faciliten els papers, doncs evidentment ho anirà intentant cada cop més persones. I això també és abocar persones a la mar i per tant el perill de morir ofegades. Nosaltres tot això ho volem erradicar, creiem que des del govern de Catalunya s'ha de denunciar la situació que estem patint, s'ha d'exigir a l'estat espanyol que actuï contra tota aquesta immigració irregular, perquè de fet està vulnerant la seva pròpia llei d'estrangeria, l'hauria d'estar complint i per tant se l'ha de fiscalitzar i se l'ha d'obligar a complir aquesta llei i de fet des dels serveis socials de la Generalitat, que és qui fa les aportacions a tots els consorcis, s'hauria de mirar a qui es donen les ajudes socials per evitar també aquest efecte crida. Això sí que és quelcom que es pot fer des de la Generalitat fins i tot sense passar per l'estat espanyol. Actualment s'estan donant tota mena d'ajudes socials i tota mena de facilitats i garanties a una població immigrant que no ve a contribuir, sinó que ve a viure del nostre esforç i dels nostres subsidis. Això és impensable d'altres països. Vostè ha assenyalat fins i tot també el govern espanyol, el PSOE en aquest cas, d'intentar col·locar més immigrants a Catalunya, de fer aquest degoteig constant, de centralitzar-los cap aquí pel fet de minorar
la cultura catalana. Sí, jo crec que hi ha una clara voluntat del govern espanyol de residualitzar encara més la catalanitat a Catalunya, d'acabar de diluir-nos per posar fi a la problemàtica i que no puguem guanyar mai més un referèndum, no? I per tant, jo crec que clarament hi ha una vocació d'enviar-los cap a Catalunya i com més conflictius siguin i com més antioccidentals siguin, doncs més cap a Catalunya, no? I això d'alguna manera el govern català no ho pot consentir, s'ha d'aixecar contra aquestes mesures i ha de denunciar públicament i davant del món que ens estan intentant diluir a base d'enviar-nos un tipus d'immigració que clarament no s'integrarà mai. Senyora Orriols, per acabar, vostè deia que no puguem tornar a guanyar mai més un referèndum. En el cas d'aquesta declaració unilateral d'independència que vostè proposa, com ho faria? Faria un referèndum en el que tothom podria votar? No hi hauria referèndum perquè ja dona per vàlid el de l'1 d'octubre? Quina seria la seva proposta? No cal cap referèndum, ja el vam guanyar, el vam fer el 1 d'octubre, el vam guanyar, i si hi ha una legitimitat democràtica avalada per les urnes, i som perfectament legítims per proclamar la independència sense fer cap nou referèndum i sense posar en risc aquesta majoria que havíem obtingut. Doncs, senyora Sílvia Orriols, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui en aquest espai. Gràcies. A vosaltres per l'oportunitat. Gràcies.